en febrer de 2014 és quan es publica el traçat i mira si comença malament que com a afectats no van rebre cap comunicació per part ni del Ministeri ni de lo que jo en principi, bueno, hem pensat sempre de que haguera sigut positiu que l'administració més pròxima, com és l'Ajuntament d'Alboraia, ens haguera informat d'aquestes. A hores d'ara el projecte és licitat i va sorgir la licitació de les obres en agost passat i ara mateix ja està adjudicat a l'empresa adjudicatària, la OHL de Viarmir, a partir de la baixada del pont que passa per damunt de les vies del tren. Du el domini públic a dreta i esquerra, val? Un domini públic de 8 metres d'amplària. I el traçat, si no recordo malament, estem parlant d'uns 4 quilòmetres i mig o poc més. En algun lloc s'ha anomenat el projecte com un 3 en 1, que és la pròpia ampliació de la B21, l'accés nord i la primera fita de l'AVE, de lo que podria ser l'AVE per l'Horta, València-Barcelona. Pareix ser que Ministeri de Foment és igual a Palabra de Dios, val? Sembla que se dona per fet. En 2014, l'única al·legació en contra del projecte és per part de l'Associació de Veïns de Sa Playa. A efectes d'apropiacions, l'Ajuntament d'Alboraia, en ple, per una moció institucional, demana la paralització del projecte. Val? Ve donada per mocions que se presentaven des de l'oposició, perquè també en aquest moment el sentir veïnal i en aquest cas el col·lectiu Per l'Horta comença a fer visible aquest projecte davant de la societat. Que és agressiu per a l'Horta de València perquè ara són 80.000 metres quadrats d'Horta i va destruir un parell d'edificis i sobretot, que és el motiu fonamental, és que és un projecte innecessari perquè València ciutat està canviant el seu model de mobilitat. De fet, hi ha xifres que demostren que la circulació de vehicles a motor està reduint en la ciutat i que, vaja, que un govern del canvi, com se suposa que és el seu, el que deu fer és apostar, o sigui, centrar les inversions en mobilitat pública, vull dir, per exemple, invertir més en rodalies i deixar d'invertir en ampliacions de carreteres. Vull dir, és que és una qüestió de model. Si volem un model més sostenible, més ecològic, com se suposa que defenen els governs del canvi, o estem en les mateixes, que és ampliar carreteres. Per el model territorial que està apostant el Botànic, de mobilitat, de protecció de l'Horta, totes aquestes situacions i aquestes ingredients s'han estat exposant clarament. Però ha hagut un que d'alguna manera ha tingut més contundència i és el poder decidir nosaltres, que coneguem el territori, coneguem les inquietuds, coneguem la sensibilitat, que puguem ser nosaltres els que diguem què és el que millor ens convé, val? I dir-li que no a Foment.